Molt bona vesprada a tots i a totes. Bé, anem a disculpar a Valentí Mateos, que estarà dins de 10 minuts aproximadament, sobre les 8 i quart, i anem a començar nosaltres el preordinari del mes d'octubre. Anem a guardar un minut de silenci en memòria d'aquelles dones que han patit violència de gènere i també per les 24 víctimes de veïns i veïnes d'este poble per el Covid. Un minut de silenci, per favor. Alcalde, senyor alcalde. Sí. Si me permet, per part del Partit Popular, i volguem fer extensiu a tots, ens agradaria que en aquest cas el minut de silenci, a més de lo habitual, també el ferem per un veí del nostre poble que va faltar la setmana passada, Pepe Estellaor, José Alapont, expresident del Consell Local Agrari i de la Junta de Sèquia del Xúquer. Bé, estic completament d'acord, però li agrairia que la pròxima vegada que algú vulgui fer aquest minut de silenci, fer-lo, estendre-lo per alguna altra persona, per favor, ho parlem abans i ho diguem tot d'una, no tenim que tallar aquest minut de silenci, que és molt emotiu. ¿Vale? Moltes gràcies. Comencem el preordinari del mes d'octubre. L'acte anterior, n'hi ha alguna cosa que dir al respecte? El primer acte, la del 28 de setembre, del 21, la donem per aprovada, unanimitat, entenc que sí. La segona acta del 13 d'octubre del 21, alguna cosa, la donem per aprovada, moltes gràcies. Segon punt de l'ordre del dia, control de l'actuació dels òrgans de govern, resolució Segre de la número 2428 fins a la 2664 i el mateix és també l'acte de la Junta de Govern local de la 35 fins a la 38. Senyora Raquel Sánchez. Sí, bona nit. Sols faré una pregunta. És sobre l'acte de la Junta de Govern local del 24/9/2021. Se fa una modificació del Pla Colonial Feli de Silla i posa que se li va donar la màxima difusió a la web, però no l'he vist. M'agradaria saber quines són les modificacions del contingut del Pla Feli, de manera resumida, i si no me l'envia per escrit. Moltes gràcies, senyora regidora. Agarre vostre micròfono, per favor. Amparo. Sí, del passe, no n'hi ha cap problema. Estarà a punt de penjar-se, no sé, desconec el per què no. Les modificacions, sobretot, que s'han fet és perquè hem reestructurat les colònies i, sobretot, les modificacions bàsiques de l'anterior és la relació entre el voluntariat entre si i el voluntariat en l'equip de treball de l'Ajuntament. Patíem a vegades entre elles, entre el voluntariat mateixa, de falta de comunicació, diguem, o falta de respecte en molts casos i això pues, hem modificat, sobretot això, ficar normes de conducta entre l'equip de l'Ajuntament i entre el voluntariat. És l'única modificació que s'ha fet. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Moltes gràcies, senyor alcalde. Per la nostra part, com en altres ocasions, els dubtes que tenim passarem pels departaments diferents per a consultar o demanar l'expedient corresponent. Però sí que n'hi ha una qüestió que, a més, ho vam fer en el ple passat,
I algun veí ens s'ha queixat respecte a l'oficina del consumidor. Pareix que ja finalment, efectivament, la persona que estava al cap de l'oficina del consumidor ja està jubilada, i pareix ser que alguna persona que ha anat a visitar no estava i no li han pogut... I tu, en tot el respecte, això en plecs i preguntes al final del pleno, això són sobre el tema de decrets d'alcaldia i... Perdó. Vale? Al final del pleno li contestaré tot el que vostè... De tota manera, és que està un acte, però que si estem en decrets... Sí, és que són decrets adjuntes de govern. Vale, pues és que ho dic perquè... Vale, pues, si no la farà després, si vol fer-la ara, la conteste ara. Vale, és que és en l'acte de... Sí? De 36/2021 de 26 de setembre és el decret de la jubilació d'aquesta persona. Volia aprofitar per a preguntar, però si no passa res que me conteste després en precs i preguntes, com vostè vulga. Acabe, sí, acabe-la. Sí, en base a aquesta jubilació, faig a vostè la queixa o la pregunta o el dubte que tinga i li contestaré. Sí, pues, volguera saber en aquest cas si finalment ja n'hi ha alguna persona al càrrec d'aquesta oficina, perquè pareix ser que algun veí, quan ha anat, li han contestat que això ho duia aquesta altra persona i no saben del seguiment d'aquesta reclamació, i si l'oficina finalment va estar a Huerta i en quin horari. Gràcies. Sí, per suposat. Està al 100% en el mateix horari que estava antes i en una altra persona a la disposició de consol o veïna. No sé, això és com el telèfon roto, no? Li ho han dit a vostè, si aquesta persona fica una queixa formal, li contestarem i li direm exactament què dia és, per què li han dit això, perquè la resposta que li donarem no és correcta. Si n'hi ha un expedient que l'estava duent l'altra persona i se jubila, la vida continua i la nova persona li té que resoldre. Per tant, si aquesta persona vol fer-ho per escrit, jo gustosament li contestaré. Vale? Però que sí que hi ha una persona treballant ja, ho vaig dir el plenari passat i ho continuo dient ara, hi ha una persona treballant en el mateix jornà i ha estat 3 mesos formant-se amb la que se n'ha anat ara, jubilada, i ara s'ha quedat aquesta persona. Vale? Alguna pregunta més? Vale. Pues anem a passar als assumptes i tracte de debatre dels punts de l'ordre del dia. Aprovació del reglament de Consell Local de la Dona 2021. Senyora regidora, per favor. Bona nit a totes i a tots. Avui portem al plenari la proposta d'aprovació del reglament del Consell Local de la Dona, després d'haver passat tots els tràmits administratius corresponents. Aquest reglament ha sigut consensuat i aprovat per unanimitat pel Consell. Seguidament es va posar a exposició pública durant 20 dies, tal com estableix la llei, per a demanar l'opinió de la ciutadania i els subjectes i organitzacions que més representatius i afectades per la futura norma. Durant aquest termini no es va presentar cap proposta. Aquest reglament deixarà sense efecte l'antic reglament del 2009, el qual resultava incomplet, ja que no regulava de forma detallada el mecanisme mitjançant el qual una entitat podia formar part del Consell. Qüestió fonamental, perquè el que es pretén amb el nou reglament és fomentar la participació de tots aquells organismes que vulguin participar en millorar la igualtat real i efectiva entre homes i dones del nostre municipi. Per altra part, l'anterior reglament contenia també una errata a l'hora d'enumerar l'articulat, ja que de l'article 7 es passava al 8. Per tant, no n'hi havien en total 13 articles, sinó 12. Tenint en compte que es va passar per el ple i es va publicar en el BOP, considero que és una errata que cal tindre en compte i fer-la visible avui. Bé, aleshores podem definir el Consell de la Dona com l'òrgan assessor de participació, consultiu d'informació i proposta en temes referits a la defensa dels drets de la dona i fer efectiva l'article 14, que és el que estableix el principi d'igualtat. La forma d'adoptar les decisions en principi serà el consens i en cas de que n'hi hagi discrepància es procedirà a una votació, sent la majoria simple la necessària per a la seva aprovació. A més, s'haurà d'emetre un acte de les reunions i amb dues accions, la d'adoptar les decisions per consens i la de fer un acte,
no estaven plantejades a l'anterior reglament. Bé, aquest és un xicot de resum que crec que... Moltes gràcies, senyor Giner. Està bé. Vale. Si alguna persona té alguna... Sí, ara passem el torn de preguntes i després d'intervencions. Alguna pregunta respecte a l'exposició del punt? Alguna intervenció? No? Vale. Passem a la votació? Sí, claro, si queréis. Claro, por supuesto. Sí, sí. Buenas noches. En primer lugar, dar la enhorabuena a la concejala de Igualdad por hacer realidad lo que desde el Partido Popular llevábamos meses solicitando pleno tras pleno, que era la constitución del Consejo de la Dona. Consejo que llevaba desde el 2017 sin convocarse y que en esta legislatura han tenido que pasar un año y seis meses para su primera convocatoria. Pero el pasado, pasado está. Y ahora abrimos una nueva etapa mirando hacia el presente y futuro. Por parte del Grupo Municipal Popular, apoyamos la idea de un Consejo de la Dona inclusivo, que luche, que respete, que trabaje y se implique, para que el paro femenino disminuya en Silla. Actualmente, el 60% de los parados en nuestro pueblo son mujeres. Para que las mujeres mayores que viven en soledad tengan un proyecto de acompañamiento. Para que el sufrimiento de las mujeres maltratadas sea el motor de nuestras acciones. Para que las mujeres con cualquier discapacidad vean su lugar de residencia un lugar sin barreras arquitectónicas. Para las que sufren cualquier tipo de enfermedad, para las madres, para las trabajadoras. Para las gran olvidadas que son las amas de casa. Para que reconozcamos el papel de tantas mujeres que en sus ámbitos fueron y han sido pioneras. Queremos un Consejo de la Dona que se haga visible en Silla. Que toda niña, joven o mujer, nos vea como un órgano que cree espacios de encuentro sin siglas ni colores, sin ataduras y en completa libertad. Mientras debatimos ahora mismo este punto, hay mujeres que están siendo maltratadas y acosadas o que sufren la impotencia de no llegar a final de mes. Actuemos y actuemos en pro de ellas. Que nuestro compromiso sea unánime, transparente y sin medias tintas. Hoy votamos un reglamento consensuado con el fin de trabajar por y para las mujeres de nuestro pueblo, sus problemas, sus proyectos, sus ilusiones y su visibilidad. El Grupo Municipal Popular siempre apostará por la defensa de la mujer, pero una defensa centrada en debates y políticas reales, en la suma de esfuerzos individuales y en la lucha por la igualdad de oportunidades. Gracias. Muchas gracias, señora regidora. Señora Giner. Pues jo, primer, donar-li les gràcies a Imma i sobretot que jo també li vull donar les gràcies a ella perquè així es poden aconseguir coses. Jo no puc fer, jo puc fer política, però en el tema de les dones, del feminisme, jo necessite que les altres dones estiguen de la mà en mi perquè unides som més fortes i perquè unides podem... lluitar per totes les dones del poble, totes. Quina és la meva missió? Mirar i velar per el benestar de totes les dones del poble, siguen del color que siguen. I gràcies a que tinc companyes que me recolzen, serà possible. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna intervenció més? Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat, moltíssimes gràcies. Un punt tan delicat com este. 3.2, ordenança reguladora de la prestació patrimonial pública no tributària del servei de piscina coberta municipal de Silla. Aprovació inicial. Senyor regidor d'Hisenda, Ivan Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a totes i a tots. Bé, portem l'aprovació de la prestació patrimonial no tributària de la de lo que seria en un futur les diverses opcions per a poder participar de les activitats de la piscina coberta. Fins ara no s'havia fet en aquest sistema perquè la llei de contractes no ho requeria, però ara totes les concessions de serveis, com en el cas de Silla tenim la de la piscina coberta, que està aprovada l'altre dia a Esplecs, i també la concessió de l'aigua, que també n'hi haurà que passar pel mateix punt, el que fem és portar a transformar en ordenança fiscal aquestes prestacions per a que queden regulades i publicades com tal. No s'ha tocat els preus que venien manifestant-se des dels últims 4 anys que tenia l'altre contracte, encara que,
com vàrem veure en l'aprovació dels plecs, n'hi ha una diferència de 170.000 euros que posa l'Ajuntament, però pensem que l'important en aquests casos és que les persones disfruten per un preu raonable d'uns serveis tan essencials com s'han trobat, pues, que són la piscina coberta. Per tant, el que portem és la regularització d'aquestes ordenances per a l'aprovació plenària. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, simplement preguntar respecte a l'informe de, bueno, en l'informe de la secretària es diu que com en caràcter previ a la tramitació es podrà recabar directament l'opinió de les organitzacions o associacions de les persones que representen, que se vegin de les persones que se puguen veure afectades per l'ordenança. Això ho diu l'informe de la secretària. La pregunta és si s'ha recabat l'opinió d'alguna associació o organització. Gràcies. ¿Qué? Eso es el informe, lo que te dice el artículo de la ley de procedimiento, que se someterá a consulta pública, igual que se ha hecho con el reglamento del Consejo de la Dona, para ver si alguien, pero vamos, nadie ha dicho nada, ¿no? En eso es nadie. La pregunta la puc respondre jo perquè efectivament s'han reunit en totes aquelles associacions que realment actualment estan utilitzant la piscina, com pot ser Triamics, l'associació de Club de Salvament i Natació, s'han reunit també en els Machos de Silla i s'han reunit també en una associació que es diu TEA, de Te Ayudamos. Entonces, totes aquelles associacions que són susceptibles de poder utilitzar la piscina s'han reunit en elles, totes les que ens ho han demanat, per suposat. Alguna pregunta més? Sí, señor Mateo. Sí, buenas noches. Perdona por el retraso, pero ha sido imposible llegar antes. Nosotros sí queríamos hacer una pregunta concreta y es que en la propia ordenanza, en el artículo número 7 referido a tarifas, hace una referencia en la cual, pues evidentemente, cada cuota que tengan que pagar los usuarios, ¿no? Pues es lo que teóricamente regulamos a través de esta ordenanza y donde teóricamente se determinarán las cantidades que cada uno de las personas que sean usuarias de la piscina pues deberán de pagar. Nuestra pregunta es, ¿qué pasa si aparece un precio o si puede aparecer un precio que no esté contemplado en esta ordenanza? ¿La empresa puede aplicarlo? ¿Cómo se va a regular? Señora interventora. Yo entiendo que una vez que el ayuntamiento aprueba esos precios, sean los que tendrá que aplicar, y si tiene que pretende aplicar otros precios, tendría primero que recabar la autorización del pleno. Es decir, cada precio, cada servicio nuevo que teóricamente tenga que prestarse en la piscina y que no esté contemplado aquí, debería de aprobarse previamente en este pleno. ¿Alguna pregunta más? ¿Intervenciones? Señor Mateo. Mateos, perdón, discúlpeme. Muchas gracias, señor alcalde. Sabemos que no lo hace adrede. Bien, vamos a ver, nosotros lo hicimos, ya lo planteamos en el propio estudio de viabilidad, en su momento, en la propia concesión que se sacaba del servicio de la piscina cubierta, y nosotros entendíamos, y así lo estamos analizando en estos momentos, la propia pliego de la concesión, de que el no contemplar todos los costes no refleja el estudio de viabilidad, por tanto, la realidad del servicio como tal, y puesto que este estudio de viabilidad es una parte fundamental a la hora de determinar los precios, si bien es cierto que esta parte es una parte que asume el ayuntamiento, pues nosotros vamos a votar en contra de esta ordenanza por estar vinculado también al propio estudio de viabilidad. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyora Sánchez. Nosaltres anem a votar a favor de l'ordenança perquè realment els preus no es modifiquen respecte de les taxes i preus que estaven en funcionament abans de tancar la piscina coberta.
amb eixa raó, el que puga derivar-se de la concessió a la nova empresa que gestione la piscina coberta, pues ja serà responsabilitat de vostès que governen a l'hora d'introduir pues si la compensació econòmica o l'equilibri econòmic financer. Esperem que no siga així, perquè en definitiva els tècnics són els que són els responsables de fer aquests estudis de viabilitat econòmica i de quadrar despeses en ingressos. Però nosaltres no podem votar en contra perquè els preus es mantenen respecte de la proposta anterior i respecte dels preus públics publicats amb anterioritat i que entenem deuen de mantindre's quan torni a reobrir-se la piscina coberta. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs en primer lloc, comentar que per la nostra part ens pareix bé que finalment els preus del servei de la piscina coberta es regule per una ordenança, com així està prevista la legislació actual, i que efectivament, com no pot ser d'una altra manera, doncs que l'establiment d'aquests preus siguin aprovats en sessió plenària. Per tant, des del punt de vista formal, estem d'acord el fet de que s'aprovi una ordenança, perquè això creguem que també li dona una major estabilitat i una major força legal. Per una altra part, sí que és de veres que ens haver agradat, havíem fet la pregunta respecte de si vostès havien demanat l'opinió directament a les associacions afectades. Ens alegra que hagin pogut vostès tindre una reunió directa en cada una d'aquestes associacions que vostè ha anomenat. Sí que ens haver agradat que en la comissió informativa ens pues, haguem donat trasllat de quin ha sigut el resultat d'aquestes converses i en quin sentit pues, s'ha tingut en compte l'opinió d'aquestes associacions. Perquè al final és de veres que la proposta que vostès fan en quant a el que és els preus, que és la base d'aquesta ordenança, els preus en principi van a ser els mateixos que hi havia abans de l'estiu. Bé, per tant, ens haver agradat que ens haguessin dit quin era el resultat d'aquestes associacions, de les reunions en aquestes associacions, perdó. Per una altra part, en quant al tema dels preus, com ja he dit i com vostès han dit també, són els preus que n'hi havia abans de l'estiu, i és que n'hi haurà, per tant, a partir de quan la piscina se torni a posar en marxa, que segons vostès han dit serà a partir de després de Reixos. Sí que és de veres, nosaltres hem comparat els preus en altres piscines cobertes de pròximes a la nostra població i com ja vaig avançar també en el ple passat quan es tractava de respecte als pliegos que van a regular el que és la nova concessió, en alguns aspectes estem un poc per damunt d'aquestes altres poblacions. Per tant, ens haver agradat també que a l'hora de regular els preus pues, també s'haver tingut en compte cara a l'any 2022, que és quan començarà a prestar-se el servei de nou, pues, bueno, que s'haver tingut en compte d'alguna manera la situació actual que estem, la situació econòmica, i que per tant s'haurà tingut una revisió a la baixa dels preus. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor regidor d'Hisenda. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres també hem mirat els preus del voltant i la veritat és que en algunes coses pot ser que estigues més alt, en altres estàs més baix, en altres dones una oferta molt més ampla. Per exemple, pocs tenen abonaments per a 3 dies, si ja sí que el té. El bono més car per en Picassent és més barat que en Silla, però el bono a 10 de 10 bonos és més barat en Silla si el compres així. És a dir, és molt complicat el tarificar perquè, a més, cada piscina, la que és un poc més cara, que és la d'Albal, té bonos molt simples, no té un desglosó com el que té este, perquè no n'hi ha tantes bonificacions. La de Catarroja, que també hem analitzat, és molt pareguda. És a dir, cada una té les seues particularitats i més o menys tots ens trobem el mateix rango de preus aproximadament. ¿Vale? És complicat el tindre que baixar els preus de la piscina quan anem a pagar 170.000 euros de compensació econòmica per a poder tindre-la oberta, no? I anem a creuar els dits per a que se presenten empreses perquè si no sí que tindrem un problema serio. Tindrem un problema molt serio. Continuar prestant el servei ha que ser encàrrec a l'Ajuntament i això és una cosa encara molt més complicada que mitjançant un contracte de concessió de serveis. Per tant,
El que s'ha intentat és que les coses no canvien, com fan 90 abans de l'estiu, els preus que es mantenen són 4 anys, és que se licitaren l'any 96-97, que se mantinga, que millori la qualitat del servei, bé a través del contracte que està ara gestionant-se, bé a través de la millora de les instal·lacions que s'ha fet en els últims 2 anys, perquè bueno, no s'havia invertit cap euro a la piscina coberta. És un tema que és recurrent en totes les piscines cobertes, és a dir, el desgaste que té les instal·lacions és molt gran per humitat, per la temperatura, perquè sempre n'hi ha una alta concentració d'humitat i això deteriora molts materials. I este, bueno, pues en 2 anys anem a invertir 1 milió d'euros, que és una cosa important. Que estaria molt bé invertir més, evidentment, no? Però ara venen els pressupostos i ja veurem com n'hi ha que repartir entre totes les coses que tenim en marxa i aquesta és una d'elles. Per tant, sense pujar cap de preu, que la gent mantinga els preus que tenia, les associacions, pues, bueno, els jubilats mantenen els preus que tenien perquè tenen bonificacions importants per fer de ser jubilats, n'hi ha clubs que no paguen, altres clubs com per exemple TEA té una subvenció indirecta per a poder entrar quan ells vulguin, no com a un extra, sinó pagant-se les seves entrades a través d'una subvenció que té l'Ajuntament des de ja fa 2 anys, per tant, cobrint totes les demandes, totes les necessitats, i crec que, bueno, que en principi, pues, si no n'hi ha que tocar res, que d'això després l'any que s'ha de millorar, o s'ha de tarifar d'una forma diferent, o s'ha de veure altres aspectes, o la situació canvia millor o pitjor, pues, bueno, pues, per això estan aquests plens, no? Per a veure com evoluciona al llarg de l'any la situació i per a readaptar-se sense cap de problema. No? Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Ventura, vols una intervenció o li donem per acabada? Moltíssimes gràcies. Anem al torn de votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària, ha pres nota de tot? Vale, doncs anem a l'últim punt de l'ordre del dia. Moció presentada per l'Associació Cultural Falla Port de Silla per anomenament d'una plaça o carrer del municipi amb el nom del cronista Josep Antich i Brocal. Senyora regidora de Cultura. Bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, la Comissió Cultural Falla Port de Silla, mitjançant la seva secretària, ens passa un escrit perquè l'elevem al ple de l'Ajuntament per a la seva discussió i per a la seva aprovació. Ens proposa que Josep Antich i Brocal ha dedicat la vida pràcticament a la professió de cronista. Són 4 dècades destinades a localitzar les nostres arrels com a poble. Mai ha deixat d'investigar. És una persona metòdica, ordenada, honesta, respectuosa amb les fonts i amb les persones, sensible i molt observadora, de memòria prodigiosa, propera, de tracte correcte i molt amable. El nostre poble ha d'estar molt orgullós d'haver tingut un cronista que no tots els pobles tenen i que millor manera de recordar-ho és dedicar-li un carrer en el seu nom quan encara està viu i podrà gaudir d'aquest mèrit. Carrers i espais de la nostra localitat estan dedicats a persones que han contribuït al seu progrés i qualitat de vida i consideren que Josep Antich i Brocal és un d'ells. Aquesta sol·licitud l'adjunten en ressenya biogràfica de Josep Antich i Brocal justificant la seva proposta. Per tot això demanen l'adopció del següent acord. Qui s'inici expedient per anomenar en el nom de Josep Antich i Brocal un carrer o una plaça del nostre municipi en agraïment a la tasca realitzada en bé del nostre poble. Moltes gràcies. Alguna pregunta? ¿Alguna intervención? Sí, señor Mateos. Nosotros queríamos hacer una pregunta. Sí, señor Mateos. Sería la concejala de Memoria Histórica. ¿Se considera que desde la propia concejalía existe la posibilidad de algunas calles en concreto que pudiesen asumir el nombre de Pepe Antich? Señor Valentín, pues bien, en estos momentos todavía no lo he hablado con los técnicos ni tan siquiera lo he hablado con el señor alcalde, pero bueno, lo hablaremos y lo pondremos, lo sabremos si a lo mejor se llevará a cabo y se pondrá a lo mejor a nuevas calles o a lo mejor alguna que pueda haber ya y se pueda cambiar. Muchas gracias, señora Pilar.
Efectivament, molt ben contestat, senyora Pilar. Serà susceptible de ficar allà on creguen tots convenient i igual un carrer com el que dieu i com un altre plaça. Alguna pregunta més abans d'intervencions? Alguna intervenció? Senyor Mateos? Sí, senyor alcalde. Evidentemente, creo que la unanimidad y el respeto que tiene la persona de Pepe Antic hace pues que incluso uno cuando se ponga a hablar de esta propuesta, pues la seriedad, las emociones salgan a la hora de hablar de una persona como Pepe. Evidentemente, para nosotros creemos que es una propuesta además muy acertada. Creemos que es el reconocimiento al trabajo y al compromiso de una persona realizada de manera desinteresada por nuestro municipio y que además en cada libro que Pepe Antic ha editado y ha investigado en nuestro municipio ha ganado el respeto de cada una de las personas que se podían ver reflejadas en él. Evidentemente, creo que pocos municipios como Silla pueden decir que tienen el prestigio y el honor de tener el cronista que tenemos. Y creo que aparte del reconocimiento que se le hizo en el anterior mandato con la entrega del porrot d'honor a la actividad cultural, evidentemente esto es un reconocimiento más al trabajo que Pepe viene desarrollando. Para nosotros, evidentemente, es una propuesta que vamos a apoyar, pero a la vez creemos que también está la oportunidad de cumplir con la deuda que este consistorio tiene todavía con la memoria democrática. Nosotros tenemos que recordar, y por eso le hacíamos la pregunta a la concejala de Memoria Histórica, y nos hubiese gustado que realmente esto hubiese estado más trabajado y tuviésemos claro, evidentemente, que Pepe Antic, con la propuesta que hoy se está trasladando aquí con el nombre de una calle referida a su persona, puede ser uno de esos nombres que reconozcan la unanimidad de cualquier persona de nuestro municipio a la hora de poner un nombre a la calle. Le recordábamos también en los anteriores plenos, señora concejala de Memoria Histórica, o concejala, que tenía un requerimiento de la Consellería de Memoria Democrática con el deber de cumplir la retirada del nombre de dos calles, Vicente Zaragoza Romeu, que el propio Pepe Antic, en el trabajo que ha venido desarrollando, ha manifestado expresamente que la mejor manera sería redefinir ese nombre de calle y que fuese Germans Zaragoza. Y nos quedaba una última calle que sería Gran Vía, la Marqués del Túria, en el cual todavía no hay ninguna propuesta de sustitución y no hace más que pasar el tiempo y no cumplimos con nuestra obligación con la Ley de Memoria Democrática. Por eso nosotros creemos y lo lanzamos sin la intención de generar ningún tipo de conflicto, pero creemos que esa oportunidad hay que aprovecharla. Creemos que el nombre más acertado sería la propuesta que hoy tenemos aquí. Y además sería el propio reconocimiento a una de las personas que más ha hecho por la memoria democrática de nuestro pueblo. Y a la vez cumplimos con el requerimiento de la Consellería de Memoria Democrática. A partir de ahí, ustedes tienen la responsabilidad de decidir dónde pondrán el nombre y cumplir con el compromiso, con la propuesta que hoy se nos trae aquí. Pero evidentemente el sitio y la calle que se elija determinará el compromiso de este consistorio. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, en compromís estem d'acord amb la moció de la Falla del Port de posar el nom de Josep Antic Brocal a un carrer del nostre poble. Com a suggeriment, estaria bé que el seu nom el portara al carrer on viu i així poder eliminar de la nòmina dels noms dels carrers del nostre poble a l'Hernán Cortés, que tantes persones indígenes i innocents
va assassinar a les Amèriques. Sols és un suggeriment. En les seues mans està el decidir quin carrer dediquem a Josep Antich i Brocal. Des de Compromís pensem que hi ha raons de sobra per posar el nom de Josep Antich a un carrer, perquè ja són més de 4 dècades d'investigació en la recerca local i ha tret a la llum la història de Silla, una història ben documentada, clara, propera i entenedora. És això que diuen fer cultura, escriure història accessible per a totes les persones. I gràcies a Josep Antich, que tenim documentada a la mestra republicana Carmen Valero, el Molí de les Xiques, actrius, actors, cantants, com en Silla Bressol d'artistes, sempre des d'una mirada igualitària i progressista. Antich ens fa una història humana explicada a través de persones amb noms i cognoms, i també una història documentada en arxius, registres, censos, hemeroteques, com el llibre de Silla en temps de còlera o Silla en la memòria històrica. Tenim en Josep Antich una història preciosa, preciosa que emociona a través de vivències i passejos quan recorre el terme, els masos, els motors, les partides, l'albufera, però també les tavernes i les botigues, quan recorre la vida d'un poble que ha anat canviant perquè entenguem ara i demà el passat i el present del nostre poble. A més, hi ha un aspecte des del punt de vista personal que vull destacar de Josep Antich, que és la seva generositat. Sempre ha dit que sí a qualsevol proposta de compartir els seus textos en llibrets de falles, però també en activitats feministes. Recorda aquella primera olivera de la dona que organitzarem les dones en Compromís i que la ferem en base als seus llibres i a la seva recerca que solidàriament ens va portar. En definitiva, Josep Antich sap que compartint els seus sabers, els seus coneixements, les seues investigacions, el que està fent és posar en valor la cultura, la història i, en definitiva, el nostre poble. Agraeix molt a la Comissió de la Falla del Port que porta aquesta proposta, perquè és una sort tindre Josep Antich, no només com a historiador, també com a persona, com a referent d'home, de company, de cuidador, de pare, de iaio. Jo sempre dic que ens calen molts Josep Antich i Brocal. I ja per acabar, no puc dir altra cosa que m'honora prendre avui aquesta decisió en nom de Compromís, una decisió que és política i que és a favor de posar en nom d'un carrer molt merescudament, en nom del Josep Antich, una moció cívica que arriba a este plenari, que està ben fonamentada i que dona sentit a la tasca política dels que avui estem així, asseguts i assegudes. Moltes gràcies a la Comissió de la Falla del Port. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs començaré també donant-li l'enhorabona a la Comissió de la Falla del Port de Silla per la proposta que ens fa al ple de la corporació. I efectivament està molt bé que les associacions s'animen a fer propostes al plenari de l'Ajuntament. I en aquest cas també donar-los l'enhorabona per la proposta concreta que han presentat, que per el que s'està veient està replegant la unanimitat dels partits que representem també al nostre poble. És molt positiu que es facin propostes que repleguen la unanimitat de tots els grups municipals. I efectivament és així perquè coincidim amb la proposta que ens fa l'Associació Cultural de la Falla del Port, perquè Josep Antich, Pepe, coincidim en que ha dedicat moltíssim temps a la investigació, que ha recorregut molts arxius i hemeroteques de València, també dels arxius de la nostra població, per supost, però ha fet molta faena en els arxius, biblioteques de València, recollint tota una sèrie de documents que precisament li han servit per a desenvolupar els seus articles i els llibres que ha escrit. Com ell diu, és la meva afició. Ha dedicat el seu temps a conèixer i també a donar a conèixer les arrels del nostre poble. Perquè, com també ell diu, no es tracta de fer estudis,
d'investigació per a la universitat, que també els ha fet, per supost, sinó de donar a conèixer la història del nostre poble per a que ho entenga la gent del poble, d'una manera molt senzilla per a que ho entenga tot el món. Per tant, el Partit Popular anem a estar a favor d'aquesta proposta i únicament i simplement deixar-ho damunt de la taula perquè ell mateixa ens ho ha fet saber. El que li preocupa és què va passar a futur i que des de l'Ajuntament ens hauríem de preocupar de que se continuï en aquests treballs d'investigació que ell d'una manera tan extensa ha fet durant tota la seva vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyora Josefina Zaragoza. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, quan la Falla Port me comenta la proposta o la idea que tenien de ficar un carrer, que podíem ficar un carrer, vaig ser la que es vaig dir: per què no ho proposeu vosaltres com a associació cultural? Jo vos la recolzaré i vos la duré al ple, però sou vosaltres les que teniu que presentar, ja que la idea va de ser d'ells. I res, doncs així estic. Per a mi és un honor portar-la a ple i un orgull defensar aquesta proposta que l'Associació Cultural Falla Port de Silla vol que aprovem així en el ple. Tots coneguem a Pepe Antich, som sabedors de la seva generositat intel·lectual, sabem que es dedica des de fa molts anys a recuperar documentació de Silla, a analitzar-la i a publicar-la. És autor de 12 llibres de recerca sobre la història, el paisatge, les tradicions locals i els seus protagonistes. Escoltant només els títols dels llibres, ja s'imaginem una part de la història del nostre poble: Silla Bressol d'Artistes, El Molí de les Xiques, Tres Campions de Silla, Quan la Sèquia Real va arribar a Silla, La Parròquia de Nostra Senyora dels Àngels, Silla en la Memòria Històrica, Silla en Temps del Còlera, i l'últim llibre, que és on la bombilleta se'ls va encendre a l'Associació Cultural Falla Port de Silla, és Toponímia Popular de Silla Rural i Urbana. Darrere de cada volum d'aquests llibres hi ha infinitat d'hores de pacient esforç i una rigorosa organització, bussejant entre documents en arxius, contrastant notes de premsa en hemeroteques, concertant nombroses entrevistes amb particulars, seleccionant informació, processant-la, amb exquisita cura i elaborant sucosos textos en valencià que acosten a la història local a la població, evocant vivències personals i col·lectives, destacant el costat humà dels protagonistes del municipi. A més, ha publicat moltíssims articles al BIM, a l'Algodor, al Magazín, al Port, al Punt i a llibres de falla i de molts llibres de festes que actualment continua escrivint. Pràcticament, Pepe Antich ha dedicat la vida a la professió de cronista, localitzant els nostres arrels com a poble. Mai ha deixat d'investigar i mai ha cobrat drets d'autor. Fou molt important els darrers anys de la seva activitat laboral com a funcionari a l'Arxiu Municipal. També cal recordar el seu protagonisme en la creació del MARS, anomenant-lo director fins a la seva jubilació al 2014. Per tot això, la millor manera de recolzar-lo i de recordar-lo és dedicar-li un carrer o plaça en el seu nom. Moltes gràcies, senyora regidora. Volem fer alguna altra intervenció més? Bé, jo sols que tinc que dir que, com no pot ser d'altra forma, doncs me unisc a totes les mostres de carinyo i alabances que fem sobre Pepe Antich. La veritat és que en política n'hi ha coses bones i coses males, però jo sempre recordo com a cosa bona sentar-me amb Pepe i xerrar hores, perquè és un llibre obert, és una enciclopèdia, i la veritat és que jo el considero un amic i estic molt agraït de que la Falla del Port hagi fet aquesta proposta i que crec que eixirà per unanimitat. Vots a favor de la proposta? Moltíssimes gràcies. I per unanimitat?
Bé, este és l'últim punt de l'ordre del dia. Intervencions dels dels companys. Dime. Fuera l'ordre del dia? Sí, fuera del orden. Explique la moción, por favor. A ver, fuera del orden del día hay una moción que ha presentado ya el PP. Entonces, con arreglo a la ley de régimen local valenciano, se tiene que votar, como la han presentado, 10 días posterior. O sea, para haberla metido en el orden del día, tiene que ser 10 días antes de la celebración del pleno. Como la han presentado hoy, ¿no? O ayer. Ayer se tiene que votar la urgencia. Si entra en esta la urgencia, si no, ir al pleno siguiente. Bien, antes de votar, escucharemos, antes de hacer la votación, prefiero escuchar al concejal del Partido Popular, al señor Ventura, el portavoz. Sí, senyora Sánchez, volia comentar alguna cosa abans? Aleshores, a partir d'ara ha canviat la norma que teníem? No, encara no sap. No, ell té dret en el ROM, ell té dret d'explicar la moció. I ara després nosaltres la votarem o no la votarem. El procediment és el correcte, senyora Sánchez. Explique vostè la moció que porta avui així. Sí, moltes gràcies. Sí, ho explique molt gustosament. Bé, efectivament, com vostès saben, el passat 25 de setembre es va produir una intensa tormenta de pedregà, on es va provocar danys importants al camp de cultiu del nostre municipi, on se varen veure afectades entre 1.500 i 2.000 fanecaes. Bé, el motiu de l'urgència, li explique, jo havia parlat amb el regidor d'Agricultura, jo ho coneix, perquè a més això ho varen passar per el Consell Local Agrari que s'ha celebrat la setmana passada. Nosaltres volíem presentar aquesta moció, com és costum nostre, de quan duguem una moció relacionada amb el camp, de passar-la per el Consell Local Agrari, per a tindre l'opinió del Consell Local Agrari. Com vostès sabran, el Consell Local Agrari inicialment este mes s'anava a celebrar el 13 d'octubre, el dimecres 13 d'octubre, que posteriorment va ser desconvocat com a conseqüència de que se va convocar un ple extraordinari per aquest mateix dia. Clar, el Consell Local Agrari finalment se va convocar el dimecres passat, 20 d'octubre, que és quan jo li vaig fer donar a conèixer al regidor d'Agricultura la moció que teníem prevista, que a més, a conseqüència de la conversa que vam tindre i també amb la interventora, aquesta proposta ha sigut modificada, que és la que duguem avui així al ple. Entenem que és important les propostes que té el ple per a que se pogueren aprovar en el ple del mes d'octubre i no esperar al ple del mes de novembre. Per això ho hem presentat posteriorment a les comissions informatives perquè volíem que el punt passara per el Consell Local Agrari i que el regidor d'Agricultura coneixia perfectament. Moltes gràcies. Bé, comentar-li que me pareix, com vostè diu, és important, però per desgràcia el mal està fet. Per desgràcia el mal està fet. No anem a obrir ningú precedent, igual té debatir-la ara que debatir-la el mes que ve. El mal està fet. Això no va evitar la pedra, d'acord? Doncs se presenta el pròxim ple de forma ordinària en el punt de l'ordre del dia i se debatirà en temps i forma. Anem a votar a favor o en contra la inclusió. Vots en contra? Vots a favor? Abstencions? Vale. Toma, la metemos el próximo pleno. Vale. Senyors portaveus de l'oposició, precs, preguntes? Senyor Mateos? Sí, nosotros tenemos una pregunta. Una sería si las obras de urbanización a que estaban obligados a ejecutar por sentencia el agente urbanizador del Alter, ¿vale? En principio se da ya por recibidas, se consideran que ya están finalizadas o no, que nos dijese en qué estado se encuentran. Y la segunda pregunta es que en estos momentos pues recibimos muchas preguntas de gente que vive en la zona del Molí de Magalló, próxima en este caso a la unidad de ejecución del Racholar, donde consideran pues que las obras están paradas, las obras debían de haber sido recibidas
hace más de un año en la planificación, tenían que haber sido finalizadas y evidentemente la gente no entiende qué es lo que está pasando, por qué el ayuntamiento no es capaz de resolver esas obras de urbanización y que finalmente sean ejecutadas y las obras recibidas y la urbanización abierta, en este caso, al público. Con eso también le recordamos que resolveríamos uno de los conflictos tan importantes que tenemos en esta situación con el Pipicán en el Molí de Magalló, porque en ese parque, con una superficie importante, había una previsión de la ejecución de un Pipicán en una zona donde no generaba ningún tipo de conflicto con los vecinos. Por eso creo que hay que hacer todo lo posible porque este ayuntamiento resuelva las obras de urbanización. Pero es que igual tenemos también las obras de urbanización de la unidad de ejecución del Altero 2, que debían de haber sido finalizadas según la planificación en diciembre, hace más de un año, y seguimos teniendo las obras paralizadas. Por tanto, es responsabilidad directa, en este caso, de la Concejalía de Urbanismo, que usted como alcalde dirige, y le pedimos, por favor, que ponga todos los medios de este ayuntamiento para que las obras sean finalizadas y ejecutadas lo antes posible. Si esta pregunta la hubiera realizado cualquiera de los aquí presentes, menos usted, lo hubiera entendido. Pero que usted diga que nosotros somos los responsables de no recepcionar esas obras, mire usted, este que le habla no va a recepcionar ninguna obra, ninguna obra va a recepcionar sin antes previamente tener el visto bueno de los técnicos, que muchas veces los políticos, por recepcionar cosas que no corresponden, luego el mantenimiento no lo tenemos que tragar. Por lo tanto, no corramos tanto, señor Mateos. Que usted sabe perfectamente, y lo sabe porque lo pregunta a la oficina técnica, pero si quiere usted se lo respondo, señor, yo. Alcalde, yo que el problema, he dicho, señor Mateos, le estoy respondiendo. Le he entendido perfectamente. Las obras se recepcionan cuando previo informe técnico le dicen, señor alcalde, estas obras están para recepcionar porque están ya en perfecto estado. Ya tienen la luz, ya tienen el mantenimiento, ya tienen las tuberías, todo saneado, todo perfecto. Entonces nosotros, el Ayuntamiento de Silla, que somos todos los contribuyentes, todos los vecinos, nos hacemos cargo de esa obra. Y esa obra luego la tenemos que mantener. La tenemos que mantener limpia, la tenemos que mantener aseada. Si rompen un banco lo tenemos que mantener. Pero hasta que no estén entregadas, esas obras no son nuestras. Y no las voy a recibir hasta que los técnicos no me digan que están para recibir. Y eso lo sabe usted como técnico mejor que yo. Por lo tanto, nosotros el otro día estuvimos en el Racholar, estuvimos viendo, faltan unos pequeños retoques de acometidas y hasta que no estén, no las recibiremos. Porque usted sabe que si yo las recibo, cualquier incidencia a partir de la firma nos lo tiene que cargar el Ayuntamiento de Silla, es decir, los vecinos y vecinas de Silla. Y este que le habla no va a pagar ni un solo euro que no le corresponda pagar. Respecto a la obra del Altero 2, usted lo sabe perfectamente, el Altero 2 lo que tenemos es un problema de Iberdrola y hasta que no se solucione, hasta que nos den la cometida no va a estar, tienen que quitar las torretas, es que usted lo sabe, pero es que ahí Iberdrola es Dios y después Iberdrola, y usted lo sabe, por lo tanto por eso me extrañan sus preguntas, pero yo le respondo sin ningún problema. Las obras tenían que estar cuando usted era concejal, ya tenían que estar recepcionadas. Cuando usted era concejal, las del polígono del Alter, ya tenían que estar recepcionadas. Pero es que llevan 16 años. 16. ¿Y sabe lo que vamos a hacer? Si no se recepcionan, las tendremos que hacer propias para terminarlas nosotros como ayuntamiento, y usted lo sabe. Y estamos negociando para no llegar ahí. Pero si hay que llegar ahí, se llegará. Se recepcionarán por nuestra parte y las ejecutaremos nosotros pasándole los recibos que tengamos que pasarle a cada propietario. Por aclarar la pregunta, señor alcalde, nosotros en ningún momento hemos pedido que se reciban obras de urbanización que no se encuentren correctamente ejecutadas, porque fue la posición que este grupo político mantuvo incluso en la oposición cuando gobernaba el Partido Popular, y eso lo hicimos cuando fuimos concejales de urbanismo. Pero también teníamos claro que había responsabilidades que eran nuestras, como por ejemplo, si aparecía un expediente de retasación, que ese expediente de retasación no se quede parado en un despacho 4 y 5 meses. Y ahí sí que es responsable
el señor alcalde como concejal de urbanismo. Por tanto, nosotros no, lo que le pedimos es... Usted la pregunta que ha hecho, señor Mateos, esto no es un debate, esto no es hablo yo, habla usted. Usted ha preguntado, yo le he respondido, y efectivamente, si hay que hacer un expediente de retrasación, pues ahora estamos negociando, pero es que llevamos 16 años negociando. Si es que usted lo sabe, son 16 años. ¿Vale? Por lo tanto, ya le digo yo que el arquitecto, yo siempre que venga a un pleno, me pongo al día absolutamente de todo porque quiero saber intrínsecamente qué es lo que pasa. Y el arquitecto hace 3 meses me dijo que estaría para septiembre o hace 4 meses. Ha pasado septiembre y todavía no lo tenemos. ¿Vale? Pero no es culpa de él ni el que le habla. Es culpa, en este caso, de Iberdrola en las dos parcelas. Y en la otra que le digo, que es del polígono, es peor todavía. Porque hay una inversión de casi 800.000 euros que realizar por parte del polígono industrial del Alter que lo tienen que pagar los propietarios, pero nadie quiere pagar porque de verdad los hombres ya han soltado mucho dinero y al final pues sabemos qué es lo que pasa. Pero el ayuntamiento ahí no tiene, es parte solo. Entonces al final si tenemos que ejecutar nosotros las obras, lo haremos. Ya se lo he dicho yo aquí en público, lo haremos. Pasaremos. Se ejecuta y la repercute sobre los totalmente, claro que sí, sí señor, pero lo haré, eufaré yo, después de ese chanche, lo tendré que hacer yo, con tot. Señora Sánchez. Sí, ja fa un mes que vaig sol·licitar per escrit conèixer quantes persones treballen en l'equip social base, no per altra cosa, sinó perquè hem aprovat un contracte programa per valor de quasi 900.000 euros amb què l'Ajuntament de Silla ha de gestionar la llei de la dependència, entre altres programes, i per això cal implementar l'equip social base que hem dit en el contracte programa que tenim en actiu. Perquè si no, la llei de la dependència i les ajudes de la dependència se van anar retrasant cada vegada més. Jo ja no sé com demanar-los que vull saber quantes persones estan treballant a la Casa de la Bàscula. Estic per perdre un matí de treball i anar a comptar-los en el dit. Per tant, com que estan infringint el meu dret a la informació pública com a càrrec públic, es vaig a donar un termini. Si en una setmana no tinc l'informe de la CAD de Recursos Humans indicant quantes persones treballen en la Font de la Bàscula en base al contracte programa, pues hauré de prendre una acció legal com a representant públic. Ho dic perquè és que ja els ho he fet informal, formal, en comissió informativa i per escrit. I no sé per què no m'envien l'informe de la CAD de Recursos Humans. ¿Puedo un momento? ¿Puedo? ¿No te ha llegado, Raquel? Señora secretaria, sí. Quiere contestar porque se sí, ve que... Sí, es que me extraña porque la semana pasada... Me creó Amparo el expediente y me puso a mí como colaboradora y le dije, no me pongas, quítame y mándaselo directamente a Raquel, pero vamos, mañana se lo pregunto a Amparo porque está desde la semana pasada, Sí, sí. Pues él se lo agrairía porque en base a eso yo no necesito también... No lo sé, a lo mejor también... fue, pues, ya te digo, porque estaba yo como colaboradora o como tal, le dije, no, quita, digo, ya, mándaselo directamente a Raquel. Digo, no hace falta ya, mándaselo. El DIC, porque claro, es que ha pasado un mes. No, desde no, pero que vamos, mañana, de solicitar que y cree que les coses... la pasada, si votem a favor d'un contracte programa tots i n'hi ha unanimitat, lo normal és que després la informació també siga efectiva i acord a la responsabilitat que té cadascú. Després, per altra banda, hi ha moltes obres, senyor alcalde, en marxa. Jo no sé si té una planificació, si va reforçar l'àrea d'urbanisme... I sobretot em preocupa que dins de totes les obres que he llegit a través dels decrets, sols he vist una que depèn del Ministeri, que és l'accessibilitat del mercat municipal, dotada de 400.000 euros. És una petició, és una ajuda. M'agradaria que explicaran què van a consistir aquestes obres i si té previst el fer alguna execució més d'urbanisme sostenible i de mobilitat sostenible amb perspectiva de gènere per a aquest municipi, perquè no només de pavimentació i d'asfalt se fan els pobles, ja que fer un urbanisme amable amb les persones també. Sí, respecte. No sé si vostè estigué en la reunió de fons europeus, va assistir, ja ho comenti, que havia arribat una subvenció d'Europa que teníem només que 10 o 12 dies per a poder fer un avantprojecte i és el que estem parlant. Vostè el que ha llegit és un avantprojecte que hem enviat al Ministeri d'aquests famosos Next Generation, i aquestes ajudes venien per a reforçar el que és el comerç local.
D'acord? En què consisteixen aquests 400.000 euros? Pues realment no s'han fet, en, com vostè comprendrà, en 12 dies no es pot fer un macroprojecte. Entonces lo que s'ha invertit és en plaques solars dalt de lo que és el mercat, eh? En plaques solars perquè tingui autoconsum. S'ha invertit també en mobiliari nou, en jardineres, en pantalles per a fer més atractiu també el mercat. És a dir, una sèrie de coses que si tinguera així davant el projecte li l'ensenyaria. Si vol, demà li el passem i el veu en el vas projecte. És de veres que és un vas projecte, es té que aprovar. Nosaltres som dels pocs ajuntaments que hem avançat i hem ficat un 10% de recursos propis. Sabeu que una de les condicions que n'hi havia era que si ficava recursos propis tenia més puntuació. Entonces l'Ajuntament de Silla ha dotat del 10% d'aquests 413.000 euros, de 41.300 euros, en el pressupost de l'any 2022, anem a dotar-los per a veure si ens el aconseguim. Si el aconseguim seria un èxit, tindre 400 i pico mil euros per 41.000 euros. D'acord? Demà, si vol, li el passarem. Li dic a l'arquitecte que li el passi al grup de l'oposició i vostès el tindran, l'abast projecte. Torna a repetir, és un abast projecte i això al final es queda en res, però bueno, ahí està, la feina feta. ¿Vale? Respecte a les obres en marxa del tema d'urbanisme, a què se referia vostè al principi, senyora Sánchez? Jo em referisc a l'urbanisme. Vostè està arreglant molts carrers, però no està rebaixant voreres, no està eixamplant voreres, vale. Sí, no està unificant en plataforma única, està tirant el paviment, l'asfalt, sí. No està fent ninguna intervenció com en l'anterior mandat fèrem en Sant Rafael, plaça del Poble, i altres governs feren en el carrer Sant Josep, carrer València. Jo crec que n'hi ha que dignificar aquest poble del que parlàvem abans, quan parlàvem de Josep Antic, no? I aquest poble del qual se tenim que sentir totes i tots orgullosos. Vale, senyora Sánchez, aquesta pregunta la fa... I no només n'hi ha que fer polítiques per als cotxes, n'hi ha que fer polítiques per a les persones. Senyora Sánchez, la pregunta l'entesa perfectament, és la que fa totes les setmanes, la que fa tots els mesos, i li contesta sempre el mateix, que estem fent segons conforme anem actuant de l'escola taller, per exemple, a dansa, que d'ací 15 dies segurament actuem en el Parc Sant Roc, i que són els quatre cantors de les finques socials que n'hi ha, i anem a actuar. I això va ser una actuació que anem a fer ja. I anirem treballant conforme tinguem de mà d'obra disponible. Tots els mesos me ho pregunta, tots els mesos li conteste. Senyor de Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, són diversos precs i preguntes. En primer lloc, pregar-li que canvi el criteri respecte a l'acceptació de les mocions d'urgència. Crec que quan està justificat, no simplement perquè no s'hagi tractat en comissió, no s'ha de tractar el ple. Vostès mateixos han presentat en alguna ocasió alguna moció per urgència i els altres grups ho hem acceptat. Realment era una qüestió d'urgència, a més, una proposta que va tindre la unanimitat, incluïda la del seu regidor d'Agricultura, de les propostes que allí se varen presentar. Per tant, una proposta que ve per unanimitat del Consell Local Agrari, no ens agrada que ni siquiera l'hagin pogut debatre. Per tant, el prec seria que revisen el seu criteri a l'hora d'acceptar les mocions d'urgència i quan realment una moció és urgent, que realment es tracte, independentment del que després vostès vulguin votar. Per una altra part, perquè a més, n'hi ha coses relacionades amb la proposta que van a necessitar de determinats tràmits i, per tant, si s'haver pogut debatre i en cas de que s'haver aprovat, per supost, probablement s'haver tingut un mes per anar avançant els expedients que es tinguin que fer. Per una altra part, en el mes passat li vaig demanar també, precisament com a conseqüència de la Pedregà, que se mirara la possibilitat de demanar ajuda a la conselleria, no sols en aquest cas com arreplegava la moció per matèria d'agricultura, sinó en general. Vostè digué que anava a fer unes gestions, ens agradaria que ens diguera quines gestions ha fet i quin ha sigut el resultat d'aquestes gestions, perquè tampoc se'ns ha informat de ninguna cosa. En tercer lloc, volia parlar-li també respecte al reasfaltat dels carrers que s'està fent durant aquests dies. Mire, volia preguntar-li, que entenem que sí, però per a que vostè mos ho diga, si aquestes obres tenien pla de seguretat. Si tenien pla de seguretat aquestes obres. Si, quin és el seguiment que s'ha fet d'aquest pla de seguretat. Perquè hem rebut moltes queixes de veïns
que donat de la primera actuació que se fa quan se fa aquestes obres de repavimentació, al fer el raspat de, i descarnar el que és la banda de rodadura de cada un dels carrers, aquests carrers, molts d'ells se quedaren tal qual. I per tant, han sigut algunes les persones, i vostès tindran l'informe d'aquelles que hagin presentat alguna reclamació o incidència, de persones que s'han caigut, de persones que s'han pegat xirons de peu, i algunes d'elles majors. Per tant, ens agradaria saber quin control s'ha fet del pla de seguretat. Per una altra part, m'imagino que vostès seran coneixedors de lo que va passar el divendres davant del Col·legi Reis Catòlics. Les màquines començaren a treballar i quan els xiquets anaven a entrar a escola, els operaris que allà hi havia dirien als xiquets que no passaren. I els pares diuen, però com no van entrar a passar si tenen que entrar a escola? I els operaris no els deixaven passar. I allí no hi havia tampoc ningú de l'Ajuntament, ni siquiera la policia, que en ocasions estan, no hi havia ningú de la policia per a coordinar aquella situació. Perquè està clar que les obres se tenen que fer i se tenen que programar, però n'hi haurà que programar-les de manera que no s'impedisca pues, algo tan elemental com que els xiquets puguen entrar a l'escola a les 9 del matí. I aquest problema es va donar i al final la conserje del col·le se tingué que posar davant de les màquines, parar-les i que els xiquets passaren. I en el problema de que entraren, pues, lògicament, perquè ja s'havia passat alguna màquina d'asfaltat i les soles de les sabates, pues, evidentment, pues, se les varen embrutar. Per tant, els demanem també màxima coordinació de tots els serveis municipals quan se facin aquest tipus d'actuacions perquè no se produïsquen situacions com la que es va produir el divendres passat. Bé, per una altra part, volia també, respecte al tema dels contenidors, alguna suggerència varen fer nosaltres en comissió informativa, la qual volem agrair que se va acceptar, com va ser el tema dels contenedors del bar que n'hi ha davant de la piscina coberta, que se va actuar, i en aquest aspecte volem agrair l'actuació ràpida. Però també en aquest cas volíem suggerir-los que quan se fan aquest tipus d'actuacions, pues, evidentment se té que programar millor. Vostè va dir que s'anava a fer una gran campanya de màrqueting, i jo crec que la paraula pues, ja denota el que vostès pretenen. No se tracta d'una campanya de màrqueting el que se tenia que haver fet, sinó que probablement se tenia que haver fet amb prou d'antelació abans de ficar els nous contenidors, fer amb prou antelació una conscienciació i una campanya clara on la gent haver sabut des de temps abans de que se col·locaren els nous contenidors, la gent sabera on anaven a estar els contenedors i on tenien que acudir, perquè efectivament, i així ho vam comentar ja en la comissió informativa, s'hem trobat que on hi havia contenedors, aquests contenedors ara ja no estan, la gent no ho sap, la gent ha pensat que potser els contenedors no estaven perquè se l'havien endut per netejar, com ha passat en alguna ocasió, i ha continuat deixant les bolses del FEM en els llocs on estaven els contenedors. Per una altra part, vostès saben, i ho hauran vist, vale, que n'hi ha contenidors que estan molt plens i que no n'hi ha contenidors suficients. El fet de que el contenidor marró s'hagi establit que només que se replegarà cada dos dies, ja ho varen dir en el ple on se va parlar de l'assumpte, anava a ser un problema molt greu. Per una part, perquè se plenaran els contenedors i al dia següent els contenedors estaran plens tot el dia, i a més, en el problema de que al ser el contenedor de restes orgànics, els problemes de sanitat i salubritat i d'olor que es van a produir especialment en determinades èpoques de l'any. Un servici que ens va costar més diners, se va parlar en l'altre ple, que seran 170.000 euros més, i que des d'aquest punt de vista anem a tindre un pitjor servici. Per tant, li preguem que tinguin en compte aquestes consideracions que hem fet. Per una altra part, volia preguntar-les, perquè respecte del pla edificant vàrem aprovar el reajustament d'anualitats, volia preguntar-los si ja s'ha rebut el reajust de les anualitats. Respecte a les obres del patí,
que han començat finalment el 5 d'octubre, quan en algun moment es va dir que començaria abans, li volíem preguntar que quan acabaran les obres del col·legi el Patí. Per una altra part, respecte a la coberta del col·legi Verge de Sant Parà, si ja tenen alguna previsió per part de Conselleria de quan van a iniciar aquelles obres que el nostre arquitecte va considerar que eren obres d'urgència. Bé, i finalment volia acabar preguntant-li i també respecte al parc el Pipicán que n'hi ha allí a la part del molí de Magalló, en la que ja en l'últim ple vingueren els propis veïns afectats, vàrem veure que en este mes se va fer una actuació en què se va obrir una canalització i que pareixia que s'anava a reduir aquest parc i per tant a intentar allunyar-lo de les vivendes, però vàrem veure que finalment això se va tapar i que el parc s'ha quedat com està. Entonces, volem preguntar per què s'ha donat aquesta situació i bueno, què és el que tenen pensat fer, perquè evidentment ja varen veure vostès que els veïns el que necessiten és que quant antes aquest Pipicán siga traslladat a una altra ubicació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Jo contesto això. Mira. Per favor, senyor Ventura i senyor Mateos, no és Pipicán, és un parc de gossos. És parque de perros. Pipicán és una edificació que es va fer fa anys en la que anaven allí, només era un trosset xicotet, on hi havia un arener i anaven els gossets allí a fer les seues cosetes. Això és un parc de gossos. Parlem un poquet en propietat. Respecte a lo que és de veres que el pleno del mes passat, quan hi vingueren els veïns a parlar sobre el tema, agarrir el compromís de que si no se miraven les coses pues seria clausurat. Entonces, pues vaig fer una reflexió al respecte i per a què fer obres i reduir-los si al final el que vaig a fer és clausurar-lo. Per què el vaig a clausurar? Pues molt senzill. Primera, per els problemes, però segona, perquè estan fent un parc de gossos en unes dimensions dos vegades més grans aproximadament en el que és el ratxolar, que és el que comentava antes el senyor Mateos. El ratxolar, per tant, el que estic esperant és sobre el mes de desembre tancar-ne uno i obrir l'altre. Que se posposen les obres per lo que siga, per el tema d'Iberdrola o per el tema de la recepció o perquè estan i no ho veuen, pues clausuraré, ho tinc clar. A final d'any el parc eixe anirà fora, més que res perquè ja tenen serveis els altres veïns i veïnes per anar a lo que és el ratxolar. Respecte a la coberta de desemparats, més darrere més li contesto el mateix. El nostre tècnic va fer el seu informe, que no pot ser d'altra manera, en el qual dia que era urgent que se reparara, després vingueren els tècnics i els arquitectes de la conselleria, van dir que això era urgent però no era emergent, per tant està en la llista que ells tenen i vindran a reparar-lo quan creguen convenient. No li puc dir absolutament res. Està en conselleria i ho tenen encara en el DEBE, per dir-ho d'alguna forma. Respecte a la direcció general l'altre dia sobre el tema de si ja han canviat els tempos de les obres de l'edificant, l'altre dia estava parlant en la direcció general, i estigui parlant en la tècnica, en la CAP de Cervell, estigui la senyora secretària en Mas Lliures amb mi i estaríem parlant en ells, i realment es varen dir que duia un procés, però que els diners estaven per a... D'alguna forma el que ens varen dir és que els diners són finalistes. Any darrere d'any van passant d'un lloc a un altre. Però si és la resposta el que vostè vol dir, si ens han donat ja el vistiplau, per escrit no ens l'han donat per escrit. Estigui parlant en ells, es vaig donar presses, però em van dir no fa falta tanta pressa, però els diners són finalistes i així no ens ho va dir la senyora secretària i a mi, però per escrit no ens ho han donat. Però no obstant, nosaltres seguim treballant exactament igual. Els contenedors, mire vostè, he parlat en més de 20 pobles. No n'hi ha cap de poble que no hagi fet aquest canvi que no tinga problemes. Per sort, jo crec que Silla no és diferent. Silla és exactament igual que tots els pobles, exactament igual. Que per a fer un canvi és problemàtic, per suposat que sí. Gent que estava acostumbrada a anar tots els dies per la nit a les 9 de la nit a tirar la bolseta ahir i ara no està al contenedor i està en altre lloc, és un drama? Doncs pues per alguns és un drama, per altres no. N'hi ha gent que realment ens ha dit, això és un tema de temps, també, i el que estem fent, i jo li dono l'enhorabona al senyor Felipe García perquè dia darrere dia està solventant aquests problemes, perquè al final això és un procés de dies, inclús de mesos. Entonces, el que estem fent és, on hi ha un problema, se solventa, se parla en el veí, se parla la veïna,
se intenta ficar on estava antes, se pacta, en més de ficar-ho i ho fiquem allí, però el que tenim que fer entre tots i entre totes és reciclar. Hi ha molta gent que ho diu obertament, jo no penso reciclar ni ara ni mai, ja pot ficar vostè el que vulgui. Per tant, jo el que demano també és un prec a tots els veïns i veïnes que, per favor, si volem un planeta millor, el que tenim que fer també és reciclar. I el que tenim que fer també és educar-nos, tant a nosaltres com a nostres fills, per a que reciclen. Per això estan totes les illes. I torno a repetir, això no és cosa d'un dia per a un altre. En una setmana no es va fer, ni en dos ni en tres, senyor Felipe García. Jo li dono les gràcies de nou altra vegada, perquè sé que tots els dies està en el carrer i està intentant reubicar els contenedors. I al final, al cap de tres mesos, no se'n recordaran dels contenedors, tots tindrem més contenedors que toquen, ara n'hi ha dos i està rebosant de bolses. Senyor Felipe García, l'endemà, fica un altre contenedor. I el que n'hi ha que fer és equilibrar-ho. Quan estiga tot el poble equilibrat, ningú se'n recordarà de tot això. Ningú se'n recorda de tot això. Jo el que demano és un poc de paciència i que entre tots i entre totes jo sé que aquest poble no serà menys que els demés i reciclarem i estarà tot en perfecte estat. Respecte a les obres... Ah, sí, el pla de seguretat, no n'hi ha cap d'obra que no es faci en pla de seguretat. Si és així, no n'hi ha cap d'obra que no es faci en un pla de seguretat. El pla de seguretat, hi ha un director d'obres, en aquest cas, que és el que té que revisar-les, al final té que recepcionar-les i totes les obres tenen un pla de seguretat. L'asfalt és un altre tema que ho fas per... Diuen, és que molta gent s'ha caigut, ha tropeçat. Antes tropeçaríem més, dic jo, no? Ara que està finet, tropecem més que antes, no ho sé. Jo la veritat és que ho fem per millor, ho fem per bé, la veritat. Asfaltem els carrers per bé, no per mal. Ara resulta que diu que en els carrers asfaltats la gent tropeça. Doncs pues mira, ho sé molt. Jo vaig a continuar asfaltant carrers que estiguen mal. Vaig a continuar. Encara que siga... Mira, jo m'estic... De la veritat és que moltes vegades... M'estic duent una lliçó moral de veure com fan les coses per bé i n'hi ha gent que critica, no? Jo vaig a continuar fent les coses per bé i me té igual el que critiquen, vaig a seguir asfaltant carrers. Vostè té raó, diu, vale, se fan les coses però se tenen que fer en control, se fa en control, però potser si dus 5 o 6 carrers aguerts, el tècnic no pot estar en un carrer, pot ser que n'hi hagi una incidència en un, clar que pot ser. Jo no vaig a dir que no, clar que pot ser. Pot ser que aquest dia hi hagi una incidència en el col·legi, a mi no m'ha arribat, ja li ho dic a vostè, a mi no m'ha arribat, però no li dic que no, clar que pot ser. Per suposat que sí, les obres són molestes, però al final tots les volem. Al final tot el món vol obres. Per tant, jo el que demano és un poc de paciència al poble de Silla. El poble de Silla va pegar un canvi ben gran durant aquests dos pròxims anys perquè no anem a parar de fer obres i continuarem fent obres. I sé que és una molèstia, però són necessàries les obres. Són molt necessàries. I no sé si li he contestat a tot respecte al ROM, el que deia vostè de que canvia el criteri sobre la moció que ha presentat. Mira, jo el criteri que he seguit és el que m'ha marcat ROM. El reglament que ens marca és ixe, el criteri. Vostè du una moció que tenia que haver-lo 10 dies abans del pleno, la du el mateix dia del pleno o un dia abans, jo tinc que fer els meus números, els meus càlculs i fer les meves converses i el que no puc fer-ho és així, en 5 minuts, perquè damunt és un tema econòmic. Tindrem que valorar el que estem... Claro, tindrem que valorar perquè ara sí, anem a entrar intrínsecament. Vostè el que està dient és que li donem a aquell veí o veïna i a orador que hagi tingut un desperfecte o que hagi tingut la seva collita, la pedregà, que li paguem la collita o el que sigui, no ho sé, la veritat és que no sé en quins termes, però això són diners. N'hi haurà que tindre un informe tècnic per a veure si jo puc o no puc acceptar això. Vostè és el primer que sempre demana, n'hi ha algun informe tècnic? Jo li dic a vostè, n'hi ha algun informe tècnic? Vostè ha portat algun informe tècnic? Jo no el veig. Per tant, deixem que este mes ho analitzem, ho estudiem i quan vinga pleno, en totes les garanties, ho aprovarem o no ho aprovarem. Però està ben procedimentat, senyor Ventura. Vale, jo crec que s'ha contestat tot. Sí, senyor Ventura? Alguna pregunta m'ha deixat? Digue'm. Sí, diverses. Una respecte a les gestions que ha fet en conselleria respecte precisament a sol·licitar ajudes a conselleria per als afectats per la pedregà, que vostè el mes passat digui que faria gestions i quin ha sigut el resultat. Volia saber quines són les gestions que ha fet i quin ha sigut el resultat d'aquestes gestions. Per una altra part, li he preguntat també respecte a les obres del patí, que quan acabaran les obres del patí. Vale. L'experiència me diu que els plaços que fiquen els tècnics per acabar unes obres són unes i la realitat pot ser altra. Què és el que diu el projecte? Que acabaran en 4 mesos. El lote 1, saps que estem parlant de la coberta, d'acord?
Saben vostès, no sé si veuen la televisió o veuen els mitjans de comunicació, la premsa, que s'estan quedant sense matèria prima i estan parant les obres. Pot ser que demà quidren i diguen, escolta, que no n'hi ha material i la coberta s'ha quedat parada. Pot ser. Pot ser, estan parant fàbriques senceres. Estan parant fàbriques senceres per un material. Per tant, quan diu Esplex? Pues, i això és 3 mesos, però sempre són 4 perquè després se tenen que fer les millores, que ja ho avançarem. Després, com està el tema de les converses en la Direcció General sobre declarar zona catastròfica? Està aquí parant en don José María Ángel Batalla, que és el director general de Seguretat. Don José María Ángel Batalla està aquí parlant amb ell per telèfon i em va dir que si tenia que declarar-se Silla com a zona catastròfica, ho tenien que declarar ells i que no era. I que no era. Després està aquí parlant amb el tècnic. Li reconec que no sé si el tècnic ha enviat algun escrit a conselleria, li reconec que no li ho ha preguntat. Jo li dic el que jo he viscut. Per tant, en aquests moments, Silla, quantes fanecades fica vostè? Que n'hi han afectades 2.000? Segons es van informar a nosaltres, entre 1.500 i 2.000 fanecades. Vale, això, 2.000 fanecades, d'acord? Silla té 25,5 quilòmetres quadrats. ¿Vale? La franja que va ser apedregada, sap vostè quina és. ¿Vale? Per tant, segons me van dir, no estava afectada. No obstant, no li puc contestar del tot perquè no sé si el tècnic ha fet alguna consulta al respecte. ¿Vale? La gent del públic vol fer alguna intervenció? Alces, per favor. Si veu bé, vol agafar el micro i... Li ho dic perquè si la fa des d'ahir no s'escoltarà res absolutament. Si s'arrima a vostè... Ara, bueno, res, jo simplement com a president de la Associació Cultural de la Falla del Port donar les gràcies a tots els ací presents, perquè la veritat que el que hagi eixit un sí és un orgull, però que hagi eixit per unanimitat, doncs la veritat és que és molt digne d'admirar. I res, simplement donar-vos les gràcies i que sapigueu que per part de nosaltres per ací estarem per a col·laborar pel bé del poble, per a lo que siga. ¿Vale? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Pues res més. Molt bona nit a tots i a totes i fins al pròxim ple, que segurament serà l'extraordinari. Vinga, hasta luego.